Hola, benvinguts tots i totes al ple per escollir els membres de les meses de les eleccions al Parlament Europeu que es duran a terme el proper 9 de juny. Perdoneu el retard, tots els presents i els que ens esteu seguint per al canal de YouTube de l'Ajuntament. Hi ha hagut un problema amb l'aplicació, amb l'enllaç que serveix per decidir aquests membres de les meses i s'haurà de fer d'una altra manera, la manera en què es feia anteriorment. I ara el secretari de la corporació passarà a explicar el funcionament de com es farà aquest sorteig. Gràcies. Bon dia. Doncs sí, hi ha un problema de desconnexió del sistema, de caiguda del sistema a tot l'Estat i hem contactat telefònicament amb l'Institut Nacional d'Estadística que ens ha comunicat que aquest problema teòricament al matí ja es donava, a mig matí ha començat a funcionar bé i ara suposo, no sé si per sobrecàrrega de la xarxa, perquè es veu que molts ajuntaments o quasi la majoria d'ajuntaments fan la sessió del ple en aquest mateix moment, doncs no ens podem connectar. Amb tot, abans d'aplicar el sistema tradicional, el que farà ara l'Àlex Sabat, l'informàtic de la casa, és intentar connectar, ho està fent en aquest moment, aviam si en aquest moment es pot connectar o no, perquè ens han dit que anéssim provant. Si es prova i tenim la sort que va bé, doncs seria estupendo, ens taparia molta feina, i si no va tan bé, doncs ho faríem amb el sistema tradicional. Si pots provar-ho, sisplau, i ja veiem. Accedim a la pàgina web d'IDACELEC, de l'Institut Nacional d'Estadística. Aquí, com sempre, ens demana el certificat digital del secretari, el posem, ens demanarà la clau d'accés. I a partir d'aquí ens hem trobat això. Vaja, sí. Per tant, el plan B és tirar d'una descàrrega prèvia que vam fer del cens, corresponent amb aquestes mateixes eleccions. El que miraríem seria com es feia abans, quan es feia en paper, que és per cada taula tenim el número d'electors que hi ha, el número de persones que poden exercir el dret a vot. Són 15 taules, en aquest cas, hi ha 3 taules menys que les passades eleccions perquè hi ha hagut una agrupació, suposo que per estalviar despeses i perquè es preveu menys afluència de gent, i aniríem cada regidor dient un número dins l'interval des del número 1 fins al número màxim d'electors que hi hagi a la taula, i a partir d'aquí l'Àlex, l'informàtic, faria una ratlla, és a dir, quedarà marcat a la mesa que a partir d'aquest número prendríem com a referència i aniríem fent un ordre descendent. Doncs si és un número descendent, tenint en compte, jo diria com una regla, que com és alfabètic i hi ha el número de famílies per l'ordre del pare de cognoms, per evitar que hi hagi tota la família a la mateixa mesa, doncs quan es dona un nom d'un membre de la família i els següents són fills o pares, doncs saltaríem fins al següent cognom i així. Començaríem pel president, el primer vocal, segon vocal, llavors primer suplent del president, segon suplent del president, i així anar baixant, anar fent com un ordre, anar descendent, que era la manera tradicional quan es feia abans, diguéssim, amb paper. És més lent, tardarem una mica més, però és també, suposo, igual de fiable i igual d'aleatori, perquè no sabem els números, ni els números, només sabem el número que hi ha al cens i cap nom de cap persona. També hi pot haver un problema que tampoc no sabem, que detectem que potser la persona aquella no té el nivell d'estudis. Sabeu que per ser president cal tindre les estudis de batxiller o superior i no el sabem, si es donés la circumstància que el número que escollíssim no ho fos, aniríem baixant, aniríem fent el següent fins que les persones tinguessin les característiques, els requisits que es demanen per ser president no vocal. Si us sembla bé, doncs, començaríem. Doncs la UUA, que és la de l'Ajuntament, la mesa A, seria de l'1 als 771. 771 electors ja. Quin ordre que la senyora presidenta i alcaldessa designi, com vulgui vostè, per un cantó, per l'altre... Comencem per allà, doncs. Alba. Sí. 225.
225, ja pren nota jo, Àlex. La segona mesa de l'Ajuntament. Però les Ramon aquesta vegada. Perdó? Les han ajuntat? No. A l'Ajuntament no? Han ajuntat i altres no. Vale. És a dir, només han ajuntat, si passaven de 1.000, les meses que hi havia més A i més A B, si passaven de 1.000 les ajuntaven, si no arribaven a 1.000 o 1.200 o 1.500, no me'n recordo si era 1.000 o 1.500 o 1.200, les seguien mantenint separades. De l'1 al 949. 568. Bé, ara seria la mesa del Museu Comarcal. U2A. Mesa U2A. Del número 1 al 719. 416. 416. La següent mesa seria la del local social del TET, que és la U2B. Seria del número 1 al 274. El 2. El 2. Molt bé. L'altra mesa, la següent mesa és de l'Institut de Batxillerat Manuel de Pedrolo, la mesa A, que és la districte 2, secció primera, mesa A. De l'1 al 549. L'11. La següent mesa seria la mesa B del mateix Institut Manuel de Pedrolo, que seria districte 2, secció primera, mesa B. 648. De l'1 al 648. 75. 75. La següent, Col·legi Públic Jacint Verdaguer, també seria 2 meses aquí, també seria la 2-2 mesa A. 2-2 mesa A. Seria del número 1 al número 697. 348. 348. La següent mesa seria la del Jacint Verdaguer, mesa B, que és el 22B. De l'1 al 781. 600. 600. La següent mesa seria del Col·legi Sant Josep, la mesa A, que seria el 2-3 mesa A. De l'1 al 664. 155. 105.
La següent seria el Col·legi Sant Josep, perdó, la 2, 3 més AB. L'UAL 658. 231. 231. La següent seria és única aquesta, seria el Col·legi Públic Àngel Guimerà, que seria el districte 3, secció primera més única. De l'1 al 1114. 1011. 1011. Molt bé. Després també hi hauria, la següent seria la radiotarga, que també és mesa única, que és el districte 3, secció segona, mesa única. L'1 al 678. 666. 666. De l'Escola Alba, el districte 3, 3 mesa única també. De l'1 al 1137. 500. L'Escola Pia, el Col·legi de l'Escola Pia, districte 4, secció primera, mesa única. Escola Pia. Sí, 4, única. Del número 1 al 582. El 18. I l'última mesa seria la del centre d'entitats, que és la districte 4, secció segona, mesa única. De l'1 al 1115. El 35. 35. Doncs, bé, sí, serien les 15 meses i ja hauríem acabat. Molt bé, doncs donem per acabat aquest ple i ens veiem a la propera.